hi ha un element que de vegades em persegueix i que és com una mena de malson, que és l'anacronisme, i que cada vegada és més fort. Vaig començar reivindicant la Barcelona de principis dels 80, després la dels 70, després als principis del segle, i he acabat reivindicant la Barcelona del segle XVII i la del segle XV. Evidentment tot això és pura mitologia, perquè aquestes ciutats que jo reivindico, o que no, més que reivindicar, poso damunt la taula, és a dir, explico, són ciutats que jo miro d'una forma esbiaixada i que en el seu moment tenien uns altres problemes i unes altres deficiències. I fins i tot quan jo de vegades mitifico o parlo de la Barcelona dels 90, que és el món en què em vaig començar a moure, és evident que la Barcelona que jo coneixia era molt més petita de la que era en realitat i que evidentment hi havia moltes deficiències, començant per les infraestructures culturals i acabant per mil altres històries, com la comunicació i altres elements que han anat millorant en els últims 10 anys. Hi ha un punt de mite, i que a més és fàcilment atacable, però jo crec que també de vegades serveixen aquests ancoraments al passat, serveix per poder reivindicar deficiències que hi ha en el moment actual. I quan, per exemple, dic que a la Barcelona actual li falta espontaneïtat, que li falta moviment, evidentment ho dic respecte a una altra època, però no vol dir que aquella època sigui molt millor.